ProHabitat és una cooperativa d'habitatges i nosaltres fem habitatges pels nostres socis. La nostra cooperativa, ProHabitat, va néixer arrel d'una necessitat que teníem un grup de persones cap a mitjans dels anys 90. Ens vam trobar que no podíem accedir a un habitatge en propietat. Vam estudiar diferents formes de poder assolir i promoure nosaltres mateixos l'habitatge. Ens vam assabentar que hi havia la modalitat de fer habitatge en cooperativa. La nostra cooperativa ha de quedar clar que fa habitatges a preu de cost. No hi ha ànim de lucre. Nosaltres també hem assolit al llarg dels anys una fórmula que permet fer habitatge en propietat i en lloguer. És a dir, com que normalment el sòl procedeix o bé de concursos o bé de cessions i d'adjudicacions públiques, nosaltres revertim sobre l'administració un percentatge mai inferior al 30% d'habitatge que l'administració posa en lloguer amb els col·lectius que formen part de la seva bossa d'habitatge. Els socis de la nostra cooperativa saben que un percentatge d'aquest habitatge que la cooperativa posa a disposició de la societat ho fem pels acords i els convenis que tenim signats per col·lectius amb risc d'exclusió social. Tot això ho fem cedint aquests habitatges a la Fundació d'Habitatge Social per Lloguer. La nostra cooperativa d'habitatge, tot i que ha fet una sèrie d'actuacions modestes en quant a volum i en quant al temps, ha contribuït a part de la transformació del model tradicional d'accés a l'habitatge.